Presidenta Borràs, diputats, diputades, bé, portem ja passat l'equador de la legislatura. La comissió del reglament a la qual pertanyo no s'ha reunit mai i ara de cop sembla que ens han agafat a tots unes presses per modificar el reglament amb dues propostes que seguidament analitzarem, clarament oportunistes. La presidenta Borràs, al seu discurs de presa de possessió, ja va dir que volia portar aquest Parlament ancorat en molts aspectes, el reglament així està al segle XX, amb alguns al XIX fins i tot, portar-lo al segle XXI. No s'ha fet res i ara se'ns presenten, com deia, dues propostes oportunistes. La primera proposta, la del PSC, és oportunista, és un intent de netejar consciències i, a més, des del punt de vista legislatiu, és un nyap. Preveuen vostès modificar els articles 45 bis i 55 bis del reglament perquè la cambra, per majoria absoluta, pugui remoure càrrecs de la mesa del Parlament, 45 bis, o de qualsevol de les comissions, 55 bis. Bé, tot això hi ha fet referència a la situació d'interinitat. La situació d'interinitat l'han provocada vostès i els altres membres de la mesa amb una incorrecta aplicació de l'article 25.4 del reglament, un supòsit claríssim de l'ofert, com ha dit el principal autor que ha estudiat el tema, en Damià del Clot, alcalde de Vilassar de Mar per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Però vostès intenten netejar la consciència i, a més, ho fan amb un nyap. Fixin-se que de la forma que ho fan n'hi haurà prou amb que dos grups grans i un petit es posin d'acord per poder treure'ls a tots de la mesa. Si ara ens posem d'acord aquest 52%, però que són els pares, no existeixen, si aquest 52% ens reposéssim d'acord, els podríem fer fora a vostès i a tota la resta de grups de les meses, no només del Parlament, sinó de qualsevol de les comissions. I jo els suggereixo que s'autoesmenin vostès mateixos, facin-s'ho en tot cas per una majoria qualificada, però el que han fet veritablement és un nyap. En el cas de la proposta d'Esquerra i CUP, tanmateix oportunista, té dos blocs. El primer bloc, articles 95, 98 i 99, té per objecte modificar la delegació de vot i el vot telemàtic. Benvinguts novament al segle XXI. Això ho vam proposar ja fa molt de temps, ho va proposar la presidenta Borràs, el vot telemàtic ja s'ha fet servir, ho vam presentar junts també al Parlament de Catalunya, allà se'ns van dir que no, i vaig dir, si tanta pols hi fa, posin la clàusula Puigdemont. Aquesta disposició no serà aplicable al senyor Puigdemont. Però aquí ho fan oportunistament per curar-se amb salut d'un acord de la mesa, d'un recent de la mesa, que ha modificat sense cap cobertura normativa el reglament del Parlament, perquè ja venen acceptant aquesta votació telemàtica per acord de la mesa. I a l'objecte de no incórrer en delicte de desobediència, promouen a correcuita aquesta modificació. Tant de bo s'ho hagués fet abans i el 30 de gener del 18 haguéssim pogut investir el president Puigdemont. I, per últim, d'aquesta també dir que, a més, els supòsits que preveuen supòsits que tenen certa lògica, representació institucional del Parlament o del govern. Jo ja entenc que al president del govern li fa mandra i als consellers venir a les sessions parlamentàries, que això és un destorb per la seva agenda. I si algú té un compromís institucional municipal, no. Això no es contempla. I si algú té cita mèdica, no. Si algú té una citació judicial, cada dia més freqüent, per cert, tampoc. És a dir, que és una cosa a la carta. Resulta que qualsevol treballador de qualsevol empresa té més drets que els diputats d'aquest Parlament, que no podem
absentant-se ni tan sols perquè tinguem una cita mèdica, deia, o qualsevol altre tipus de compromís. L'altre bloc de reformes, que són en clau de drets fonamentals, reforma dels articles 233, 14, 15, 233, 239, disposició addicional tercera, disposició addicional quarta i modificació de l'article 7 del Codi de Conducta, intenten lluitar contra els discursos d'odi, intenten, per tant, fer una defensa en aquest sentit dels drets fonamentals, però ho fan de forma maldestra. El diputat Orovich ja ha reconegut que un dels preceptes, la disposició addicional quarta, té per objecte suplir allò que ja els hi vaig dir a la Comissió de l'Estatut dels Diputats, que tenim un codi de conducta que no té cap tipus de cobertura normativa. Però ho fan, insisteixo, de forma maldestra. En primer lloc, amb les mateixes eines que tenim ara, es modifica del 233 i el 239, amb les mateixes eines ara, la presidenta Borràs ha frenat cada vegada que l'extrema dreta o la dreta extrema s'ha sobrepassat de la línia. Avui hem vist aquest matí que hi ha hagut un sobrepassament manifest de la línia, potser el més greu que hem viscut en aquesta legislatura. S'ha instat des de la presidència accidental a retirar les paraules i el diputat ha dit no només la retiro, sinó que consti, no sé si ha dit amb totes les paraules, amb totes les lletres, diu, doncs constarà. Vale, doncs constarà. És a dir, que no és eficaç ni tan sols el que pretenen reformar. Però, entre altres coses, perquè com que no modifiquen el Codi de Conducta, resulta que els articles 23 i següents fan inaplicable el Codi de Conducta per totes les manifestacions fetes durant els plens o les comissions. Per tant, molt de viatge per no arribar enlloc. I posat, si vol dir-me alguna cosa, diputat, després estaré encantat d'escoltar-lo. I posats a defensar els drets fonamentals, jo crec que hi ha una coincidència que el primer que hauríem de fer és derogar l'article 25.4 del Reglament del Parlament de Catalunya. Un article... Si la reforma d'ara es podria titular Reforma Borràs, la de llavors es podria anomenar Reforma Gordó, un article que va ser ad nominem, que abans que es presentés la seva aplicació tothom estava d'acord amb que era, lletrats del Parlament de tots els colors inclosos, que era un article contrari no només a la Constitució espanyola, que a aquest costat tant els agrada, sinó a tots els drets fonamentals, que tenim un recent dictamen del 30 d'agost del 22 del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, que expressament cita el Parlament de Catalunya, que ens diu de forma clara, com no pot ser d'una altra manera, que un càrrec electe mai pot ser destituït si no és en mèrits d'una sentència ferma, però vostès, per curar-se amb salut d'un problema que han provocat vostès amb una aplicació d'un precepte clarament no només anticonstitucional, sinó contrari a tots els drets fonamentals, amb un supòsit de fet que no concorria, perquè és evident que la sentència de conformitat amb tots els instruments internacionals que regulen la corrupció, la sentència que ha condemnat a la presidenta Borràs no és en cap cas un cas de corrupció, com confirma el fet que no se li demani tan sols ni cap tipus de responsabilitat civil, i llavors, amb un exercici de fariseisme, vostès es neguen a derogar aquest article, si tant els preocupa els drets fonamentals per combatre, cosa que compartim, els discursos d'odi, xenofòbics, els discursos contraris als drets fonamentals, deroguem també aquest article. No, vostès primer l'apliquen sabent que és il·legal, sabent i havent-ho dit per tots que no era un cas de corrupció, sabent que no es dona el pressupost fàctic. Això sí, quan la GEC el requereix, llavors vinga a defensar la sobirania del Parlament de Catalunya i fan unes al·legacions dient no, és que el nostre reglament no permet suspendre algú si no és amb sentència ferma. No cal, perquè abans vostès ja han fet la feina. És el que passa quan s'intenten aplicar normes jurídiques per criteris polítics. Si ara votem que és de nit i una majoria ho decideix, és de nit. Doncs no, senyors, ara és de dia i això és un nyap. Moltes gràcies.